Tinc una cosa estranya al cervell. I no és clickbait. Fa 5 anys em vaig fer la primera ressonància magnètica de la meva vida pel procés de diagnòstic de la distonia. I sorprenentment va sortir alguna cosa estranya. Per fer la història curta, al llarg d'aquests anys m'han fet múltiples ressonàncies i m'han donat multitud de possibles diagnòstics, tot i que el principal ha sigut sempre el glioma, un tipus de tumor cerebral. Ara com ara, segueixo sense saber què té d'estrany al meu cervell. I si bé és cert que sembla que el diagnòstic de glioma es pot mig descartar, no es pot tenir la certesa absoluta sense fer una biòpsia de la cosa estranya. I la cosa estranya està en un lloc de difícil accés, on fer una biòpsia suposaria més risc que benefici. I tampoc se sap si té relació amb la distonia, així que continuarem vivint amb la incertesa.